Estic aquí actiu i m'he fet una hora, bueno, no sé quanta estona de Claude. També he regat als jardins, evidentment sense apuntar cap hora extra. I això ho faig perquè em sento alineat. I ara vaig a entrenar. Tinc el mòbil on em posaré la música i literalment vaig a reventar-ho. Vaig a ficar-me una rutina de, no sé, una hora aproximadament, una rutina pues, de l'aplicació Thenx, THENX, de com es diu? Hòstia, és un estadounidense que es diu... Hòstia, ara no em sortirà el nom, tio. Ja us ho diré més endavant. Quina ràbia. Bueno, dona igual. És un calistènic professional i vaig a rebentar-ho tot. Vaig a fer el round d'entrenament i de continuació menjar proteïna a casa. Així serà. Seguiré amb més contingut, ¿vale? Avui porto com 3 vídeos, però bueno, seguiré penjant contingut. No patiu que seguiré penjant contingut. Per cert, bueno, abans he estat allà xatejant un rato, però amb la nòvia, bueno, amb la nòvia, no és nòvia, saps? Però rotllo, he fet tan bé el joc de la seducció que jo crec que s'està enamorant i em passa com 8 anys per sobre. Ja parlaré, si de cas, més endavant, o assessories privades, si hi ha el tema de seducció, el tema de superar inseguretats masculines. Jo ho he passat, però ara va bé amb les relacions i això és algo que s'ha de treballar en quant a home, perquè treu molt foco el no estar de tant en tant pues, tenint relacions sexuals. És un problema que s'ha de solucionar i en aquest cas pues, està funcionant en aquesta àrea, està funcionant en l'àrea de com em sento com a persona, està funcionant en tot. Al final és sortir de pensaments negatius i trobar la llum i seguiré amb aquest ritme hipnòtic, com us he dit abans, de burlar al diablo de Napoleon Hill. I ara noto que tinc un ritme que no pararé de penjar contingut, perquè ho necessito inclús, saps? Llavors, pues res, vaig a rebentar-ho amb l'aplicació, vaig a fer-me una rutina i també acabaré l'1 de Claude, perquè m'han arribat des que estic aquí 2 ofertes de treball. Al final aquí ja em sento molt bé, estic a casa, però necessito més currículum, més de tot, i m'estan arribant oportunitats de treball fora de lo que és ser cambrer. Llavors també us aniré informant per aquí, però de moment he de preparar un portfoli, he d'enviar un currículum. Llavors ara vaig a descarregar tota l'energia aquí a les barres amb el físic, perquè jo al final el físic l'utilitzo per descarregar totes les energies de merda que tingui. Inclús em ficaré trap avui. Ho disfruto molt i no sóc perfecte, sí que ara quan més centrat estic sí que és veritat que no em fico música, però hòstia, sento que ho necessito en part. Llavors vaig a fer la rutina d'una hora, a veure si se'm dona per tema llum. Ja no m'ho subscrits, però